he agafat tres artistes que no són escriptors. Un músic romàntic, violinista i compositor, un, diguem-ne, arquitecte i aquest músic de la grandiositat modesta que has dit tu, que es va confinar pràcticament, excepte dos o tres cosetes, a la sardana. En va fer moltíssimes i és un compositor a l'altura de l'Enric Morera, amb el qual havíem col·laborat molt, i era de Castelló d'Empúries també. És una cosa que la remarco aquí. Per mi doncs, són tres casos, tant a Gaudí com a Paganini com l'altre, d'inventors de formes. O sigui, miro l'art com a invenció més que com a creació, que és una prova que ja no sabem què vol dir. Inventar formes i a través d'això fer passar la vida i l'altre. I el Paganini, a part l'agafo com a símbol de l'artista en sentit modern del segle XIX, diguem, ja no són els barrocs que tocaven en salons, ja toquen en teatres, ja comencen a fer gires. Ell és diguem, el primer artista amb aquest rol, una mica. I l'he agafat com a model de l'artista romàntic, amb els cabells llargs i tot. No fa la música autobiogràfica dels romàntics, de jo ara estic trist i faig una obra trista. No, fa una obra que comença trista, talla en sec i es fot a jugar i ha fet tombarelles. Després és molt inventiu en aquest sentit. En altres sentits els músics el consideren pobre perquè harmònicament els acompanyaments que fa. És tot un personatge. Els acompanyaments del Paganini són... Quan fa violí i orquestra, la part d'orquestra és considerada barata. I és que ell feia partitures que les donava, arribava a Múnich, coneixia l'orquestra el mateix dia, els donava una partitura ben fàcil i després la recollia. No volia que ningú es quedés les seves idees i tenia aquesta paranoia i feia uns acompanyaments de xum-xum tota l'estona o l'altre de liru-liru tota l'estona, però tots són diferents, però tots són típics. En canvi el solo de violí és d'una creativitat bestial. I després té la música de guitarra i tot. I després té aquest final, o sigui, és un artista que també m'ha interessat molt per això, que és dels pocs músics de l'època que no té ni una sola obra religiosa, ni cap missa, ni cap rèquiem, ni res. I té una obra que li diu religiosa, però és perquè fa una cosa en gregorià, o sigui, li diu religiosa com a gènere musical, no perquè ell faci cap pregària ni cap oració, res. I jugo amb tota aquesta dinàmica, i com al final l'església se li fot en contra, i el bisbe de Niça, que és a la ciutat on va morir, prohibeix que l'enterrin al cementiri en terra sagrada. I va estar no sé quants anys de gira, com si estigués encara en vida, el cadàver d'aquí d'allà fins que van trobar l'emplaçament definitiu. Perquè és tota una història que macabra però que fa riure, perquè fa riure. Després el Gaudí l'agafo més que res com a pensador. L'altre dia vaig anar a rellegir el Parc Güell, no? com si em tirés el tarot, allò em diu cosa. Però m'he basat en les coses que hi ha de pensament de Gaudí per escrit, que són llibres de converses, perquè ell va escriure poc, i coses que sí que havia escrit i que cada una és més bona que l'altra. Hi ha unes manifestacions de catalanisme radical superfortes, coses sobre l'art maquíssimes i una primera que diu, perquè jo dic que el Gaudí per mi és dels pensadors bons que hi ha hagut, i posa una cita d'ell que diu: jo podria pensar tot el que va pensar Sant Tomàs, però jo necessitaria segles. O sigui, sobre té gràcia. A Catalunya a l'avantguarda eren pocs, eren 4 gats, el Papaceit i en Junoi i l'altre. No, a Catalunya hi ha el primer art abstracte, que és el trencadís, i la barreja de textures, la reutilització de materials reciclats, tot això del modernisme, en el cas de Gaudí, Jujol i algun altre, és avantguarda pura. I el tercer, el Blanc i Reinal, té un punt de riquesa i exuberant en les seves orquestacions. Moltes sardanes de l'Enric Morera eren orquestades per ell, perquè Morera tenia molta feina i li passava les melodies principals. Fes-me l'orquestació. Ell tocava el fiscorn. I té moltes sardanes dedicades a belleses femenines diferents. La deixa flaires, la mitja virtut,
la del Collfí, té moltes, i en canvi no són ni cosa de cabaret ni carrinclona, són música bonica i alegre en general.